Cap-roig s'alça en un dels indrets més idíl·lics de la Mediterrània. Font d'inspiració per a artistes i de meditació per a navegants. Un lloc de trobada i desconnexió al cor de la Costa Brava. Els jardins de Cap-roig vetllen dia i nit al vell poble de pescadors de Calella de Palafrugell i es conformen entre espais i formes d'una gran bellesa, amb plantes, cactus i flors, sempre emmarcades per l'horitzó majestuós d'un mar antic i present. Amagat entre arbres, arbustos i caminois, t'hi espera el Jardí de la Dorothy, un espai de lectura a l'aire lliure, un punt d'acollida per passar-hi estones de recolliment i reflexió individual i col·lectiva. Fundació La Caixa ens proposa una programació d'activitats familiars i per adults pensada per a gaudir de la literatura d'autors inspirats per la Mediterrània. Josep Pla, Joan Pinyoli, Víctor Català, Joaquim Ruyra... Una pausa necessària per a desconnectar del món actual i connectar amb la natura i la cultura. Per a més informació, visita el web jardinsdecaproig.org i gaudeix a l'aire lliure d'una activitat única de manera individual o col·lectiva. El Jardí de la Dorothy, als Jardins de Cap-roig, el racó de la Costa Brava, on les grans lletres t'esperen.